per governar. Dimecres farà 18 anys que ETA va assassinar Ernest Lluch al pàrquing de casa seva. Avui dediquem el reportatge del cap de setmana a la figura de l'exministre socialista amb testimonis de valor, com Joan Esculies, autor de la primera biografia d'Ernest Lluch. El convent dels Caputxins de Sarrià és un dels escenaris de la biografia d'Ernest Lluch, escrita per Joan Esculies. Aquí és on el 1966 hi ha la trobada d'universitaris antifranquistes, coneguda com la Caputxinada. Lluch se'n queda fora, perquè quan hi arriba la policia ja envolta l'edifici. Aleshores això farà que no sigui detingut. El que passa que després fa un escrit autoinculpant-se. El que fa és que ell i una setantena de professors, joves professors, siguin expulsats de la Universitat de Barcelona. Lluch troba feina a la Universitat de València i és allà on comença a militar en el socialisme. El gruix de la seva carrera, però, és a Madrid, on abans de ser ministre de Sanitat protagonitza la sonada polèmica de la LOAPA en negar-se a presentar al·legacions contra la llei que frenava el desenvolupament autonòmic després del 23F. En el govern socialista de Felipe González forma part d'un trio de ministres catalans amb Narcís Serra i Joan Majó. La idea seva, fonamental, de la sanitat universal, per mi va ser el principal llegat de l'acció política de l'Ernest. González no confia en ell per a una segona legislatura com a ministre. Lluch, fent de diputat, s'avorreix. Que ens van fer un tip de tenir converses l'un al costat de l'altre sobre els temes més variats que us pugueu imaginar, d'economia, de política, del Barça. Però Lluch es reinventa i aconsegueix el càrrec de rector de la Universitat Menéndez Pelayo, amb seu a Santander, i això l'acosta al País Basc. La seva mare li havia dit que Sant Sebastià era la ciutat més bonica d'Espanya. Estava enamorat de Donòstia, diguem-ho clar. Euskadi viu, però, moments de tensió amb l'entorn d'ETA, sobretot en aquest míting amb el seu amic Odón Elorza. ¡Gritar más! ¡Que gritáis poco! ¡Gritar! Porque mientras gritéis no mataréis y es buena señal. La periodista Gemma Nierga va parlar amb Ernest Lluch el dia abans que l'assassinessin. Al matí, Lluch s'havia reunit amb la delegada del govern espanyol a Catalunya. I abans d'aquesta reunió ell m'havia explicat potser em voldran posar escorta, jo no en vull. I em va trucar aquella nit. Jo era a Madrid, a un hotel, i em va trucar. I em va dir, no em volen posar escorta. El que volia la delegada era queixar-se per un comentari meu que havia fet a la ràdio referit al pare de la Julia García Valdecasas. Des de la seva posició frontal contra ETA, Lluch va defensar la via del diàleg. S'enfrontava amb els terroristes, deia no ho arreglareu a base de matar gent ni tirar bombes. Per tant, la proposta de l'Ernest clarament era la de dialogar amb qui fos. El 21 de novembre de fa 18 anys, ETA assassinava Lluch al pàrquing de casa seva, just al costat d'aquests jardins que Barcelona, una de les seves ciutats, ha batejat amb el seu nom. Emmanuel Macron i Angela Merkel han tornat a fer